Hola, bona nit. I es Goya, a la millor pel·lícula, que no és de Amenábar, que no hi surt en Bardem i que no xerra de la Guerra Civil Espanyola, és per... Quins nervis. Ai, clar, és que no n'hi ha cap, no? Tu aneu a xesta verbena, venja. Però què feis? Ai, seguretat! No, seguretat en tenim molta, i humildat. Però és que a nen li han donat el premi que l'Aldeamus aquest de port. I jo crec que només li falta el premi Troia. Haig de ser Rafalet. Me toca, tio? Sí. Ara vull un Goya perquè rima... Rafael, per favor, que no t'he dit jo sempre que l'única paraula malsonant que t'he de dir és joder l'enx. No, home, no. Que Goya rima amb cebolles, com cebolles de manacor. Com més les pel·lis, més te robaran el cor. Senyorita, jo vos vull demostrar que el nen se mereix un premi collat de xecs. Jau, poseu aquest VHS. Vinga. Ni en el peor de mis sueños m'hauria imaginat venir a seguir-te, no? Nen, Rafalet, farem la pel·lícula amb estranger, perquè així arribarem a més gent i a més comptes corrents, Yes, okay. I must engage you now. No, després te fotré. Tu no mos segueix amb mi, és millor xupar del bote. Bote. El millor bote és el bote de fabada mallorquina. Te comes un bote i te vas a la latrina. Me mos segueixen o no me mos segueixen? Jo no som un vampir de sang. Jo mos sec trofeus. Ai, aquests vampiros ja no són lo que eren, Me l'aspiro, vampiro. Això sí que és arte, perquè és artesanal, Rafael, fer qualque cosa. No te preocupis, tio. Rafael. M'hauria somiat que aquest trofeu fos útil, no? No vos poseu així, que el cine espanyol tampoc és gran cosa, Això m'agrada més les pel·lícules d'en Chuck Norris. Ai, prou, per favor, buscar un Goya, però partiu d'aquí! Rafael, estàs esgoia, Rafael, estàs esgoia. Gràcies, No me'l mereix. Ai, Rafael, ja t'has... Sí. Ja t'has tornat a lesionar. Vinga, tira cap allà, que ara com farem l'anunci de Colgate. Vinga, tira. Putes.